Arranca el 39è Congrés del Partit Socialista. Pedro Sánchez arriba reforçat pel resultat de les primàries i disposat a nomenar una executiva de la seva màxima confiança. L'incògnita ara és saber si compensarà el suport gairebé unànime dels afiliats balears amb un càrrec o la direcció a la direcció del partit. Bon dia. Terra Ferida denuncia que la manca d'una moratòria mentre se tramita la nova llei de turisme ha provocat una allau de peticions de llicències turístiques a Mallorca. Segons els ecologistes, el govern tramita actualment més de 50.500 sol·licituds. Si s'aproven totes, diuen, això suposarà un augment del 15% de places. Avui de matí han explicat que Mallorca estaria davant del major creixement de places turístiques de la història en 2 anys. El vicepresident i conseller de Turisme, Vial Barceló, respon que la nova llei no suposa un augment de places, sinó que regula les que ja hi havia. I suspès cautelarment el desallotjament dels 5 habitatges de les Figueretes, a Eivissa. Els llogaters dels habitatges construïts a uns baixos comercials no hauran d'abandonar de moment als seus domicilis. El magistrat del jutjat contenciós administratiu ha suspès el desallotjament i el precinte dels locals i ha donat a l'Ajuntament d'Eivissa i a la Fiscalia un termini de 3 dies per presentar-hi al·legacions. 26 persones detingudes en una operació contra la fabricació de medicaments il·legals per al desenvolupament muscular. La Policia Nacional ha realitzat 14 escorcolls a Mallorca i a Palma, on hi havia el laboratori. L'Audiència de Palma rebutja el recurs de la defensa de Bartomeu Cursac i conclou que ha de continuar en presó. Ahir, una de les testimonis protegides va ratificar que l'empresari pagava festes amb drogues i sexe al diputat del PP, Álvaro Fijón, i a l'expresident del PP de Palma, José María Rodríguez. Guillem Balboa és ja el nou batlle de l'Aró. Agafa el relleu de la socialista Aina Munà en virtut d'un pacte de govern entre Més i PSOE. I a canvi de, balla també Andra. Càtia Rouart, del PI, substitueix des d'avui el popular Jaume Porcell. El canvi és fruit del pacte al qual van arribar el 2015 les dues forces. I aquestes imatges han estat enregistrades a Artà, però li feren la presència de serps a diferents punts del municipi. L'Ajuntament posarà a disposició dels ciutadans 50 gàbies per capturar-les. Es podran recollir al fons històric després de pagar un import. I després de 17 anys torna l'Orquestra Simfònica de les Balears a tocar al complet a Formentera. Maria del Mar Bonet acompanyà el retorn històric de l'orquestra a l'illa. Junts repassaran la història musical de les Balears. Tot donar al sentirà.